si algú vol intervenir, vol fer preguntes, inquietuds, consultes, algú vol... Tenim un micròfon autònom per aquí. Endavant. Bona tarda. Bona tarda. Sí. Ja que ve, agraïm-vos per citar-vos la veia de les parlamentaris, parlamentaris del govern, perquè, a perspectiva, estem on podem estar. I això, segur que no és fàcil. Ara bé, jo crec que hi ha un grup de parlamentaris, un col·lectiu molt important, que ens ha d'ajudar molt a definir el Pareto, que sigui possible, que sigui creïble, que sigui, que no s'acaba de definir que és aquest món del comú, del poder, que no té experts. Important també perquè les seves referències culturals o ideològiques amplien el nostre ventall ideològic. I és un tema molt important que farà el Ajuntament de Barcelona, que acabaran fent Comuns i Podem, dels quals tenim, per dir-ho, per veure el positiu, tenim les seves conseqüències. Vosaltres creieu que us sortireu de penya els Comuns i Podem amb aquest camí inequívocament democràtic que crec que l'únic que es podria fer, perquè a més l'ideologia no ho va mirar cap més, serà molt difícil, avançarem aquests dies pròxims a quatre notícies. Jo dic la meva opinió. Primer, el referèndum votarà les persones, no les direccions dels partits. Després és veritat que amb això que dius els comuns no es tenen més que una mica desorientats. Es diuen comuns i no tenen un posicionament comú. I es diu que Catalunya sí que es pot i ens estan dient tot el dia que no es pot. Però, dit això, jo crec que al final sí, perquè al final arribarà el mateix que deia abans. I això dependrà de tots, no només dels diputats que estem al Parlament, de la nostra militar. Si la ròtula aquesta que ha funcionat fins ara, que és les institucions, ja sigui la Generalitat, ja sigui molts ajuntaments, milers de regidors, regidores, però sobretot la mobilització ciutadana, la fermesa ciutadana, quan s'acosti l'1 d'octubre no hi ha ni distància possible. Perquè com dèiem abans, no ens hi juguem el sí o el no a la independència prou. Ens hi juguem a estar al costat dels que volen exercir el dret a vot i els que defensen les urnes, i al costat dels que les volen recollir. No hi haurà aquí distància possible. I per tradició, i jo estic segur, i per tradició de molts dels seus votants, o que tenen amb ells molt de referència, doncs que estaran al costat dels que defensen les urnes. Val? Que volen més informació, volen més garanties, volen més garanties, com nosaltres, ens estem enfrontant, l'hem abans moltes coses, ens agradaria poder-les haver fet abans, però ens estem enfrontant al tipus d'estat que anant en cara els que els parlants estaven definint. I per tant, escolta, nosaltres el president ho va dir, escolta, en una setmana, 15 dies, podem explicar molt com funcionarà tot. Anirem a explicar més coses, tothom tindrà tota la informació. Però arribarà un punt, com diu un proverbi xinès, que hi ha molts moments per debatre, molts, però només hi ha un per decidir. I tots sabeu allò de que qui vol aconseguir una cosa troba el mitjà, i qui no vol fer res, troba una excusa. I jo estic segur que al final, quan hauran de decidir, vull pensar entre el costat dels que defensen la democràcia i el costat dels que la volen de manera més regressiva, jo estic segur que al final s'hi ha de posar. Ara, també us dic una cosa, el que no farem, i hem demostrat que no farem, és esperar-los. Nosaltres estem fent bé, eh? Ho dic perquè, escolta, això no serà allò d'afegir-vos-hi, no, això no és d'afegir-vos-hi perquè nosaltres estem on estem per nosaltres. Per tant, no és un afegir-se a nosaltres, no és afegir-se a Junts pel Sí, no és afegir-se a la CUP, no és afegir-se al PPCAT, no és afegir-se a Esquerra, etc. És estar al costat, no estar al costat de la majoria de gent que ha fet les mobilitzacions per demanar poder votar que no s'han fet en lloc de votar. Per tant, jo vull confiar que sí que hi seran, cada vegada que n'hi ha més veus, i nosaltres farem els esforços possibles. També us haig de dir una cosa, el referèndum el guanyarem per l'últim indecís que decideixi votar que sí, no per l'independentista que fa 70 anys que és independentista. I per tant la nostra actitud ha de ser de tota aquella gent que faci el pas de fins ara no hi era i ara viu la conclusió que hi ha de ser, cap retret, cap tracte de com si abraçada i vinga la som i que sumem més i que ens esforcem més. Jo vull pensar
que al final hi serà, perquè si no, fixeu-vos que tot aquest procés, si n'ha passat per sobre de partits, d'estructures, si ho ha canviat tot, doncs que això n'hi ha per reflexionar. No va de, això no va ni de tacticisme ni d'estratègies de partit. Va d'estar al costat de la voluntat d'un país com està al costat. Carles? Molt breument, perquè no puc afegir gaire per el que ja dic en Jordi, que comparteixo, el món dels comuns no té una posició comuna en aquest tema. N'hi ha que són independentistes, n'hi ha que no ho són, n'hi ha que creuen que el referèndum no pot ser si és pactat amb l'Estat, n'hi ha que cada cop més es posicionen de la nostra banda en favor de la unilateralitat, però sí que jo crec que conforme avancin els mesos i els esdeveniments, aquest món cada vegada es anirà decantant cada vegada més cap a les nostres posicions, per principi democràtic i per defensa del dret bàsic a l'autodeterminació, fins i tot en aquells que no són partidaris de la independència i apostarien per un projecte federal. Jo crec que els fets els anirem decantant cap al nostre costat. Ara, això sí, hem de tenir una posició ferma, perquè precisament seran els fets els que els faran decantar. Diguéssim, ja hem vist que quan la pregunta i la data era un anunci encara no concretat, l'actitud era una, i en el moment en què hi ha un fet, en què posem allò una peça important en el tauler d'escacs i posem data i pregunta, ja comencem a veure altre tipus de moviments en aquest món, perquè per la via dels fets no poden més que decantar-se en favor de la democràcia i del dret a l'autodeterminació. O com a mínim aconseguirem que els més partidaris, diguéssim, de l'unionisme quedin molt aïllats o molt minoritats. I finalment jo crec que les seves pròpies bases els informaran. Les bases d'aquest món jo crec que majoritàriament optaran per anar a votar i segurament en gran part pel sí. L'últim ja s'ha dit pràcticament tot, però en aquest cas, per exemple, el concepte Ado Colau, aquí per exemple el cas de Tarragona, que diu que entre sí que una adaptació més en petit, decidir el Fèlix Alonso a la Cava de Tortulla. Fèlix Alonso a la Cava de Tortulla, diputat de Comú Podem. Quan se vagi provant l'hora de la veritat, tant un com l'altre, no, quina posició adoptaran? Davant de l'hora de la veritat, no hi ha posicions allò de la puta de Ramoneta democràtica, que quan sí, però no. Perquè la puta de Ramoneta serà atropellada pel govern espanyol. I ja ho claríssim, la puta de Ramoneta l'atropellarà, la matarà el govern espanyol. O sigui, ni hi haurà un temps de dubtes, ni ai, faig això per tacticisme, per no sé què, perquè si provoco eleccions catalanes, després miraré de professor Paso a la CUP, al PDeCAT d'Esquerra, això s'ha acabat, eh? I ells en comencen a ser conscients. La part positiva, des de que mica a mica, encara que no es valgui gaire, mica a mica estan començant a mirar aquest posicionament. Mica a mica. I jo estic segur que la veritat hi serà. I ara ja és una cosa que jo volia dir, perquè com que ja ho avança tot el turull, m'hi enganxo i ho reforço. I que es veu moltíssim per xarxes. Sisplau, a tota aquesta gent hem d'acompanyar, hem d'abraçar, hem d'enviar reciclos a les emoticones pel WhatsApp. Prou d'anar per les xarxes dient que són uns merdes, que són uns botiflers, que són uns traïdors. Aquesta gent és igual de catalana i ciutadana que nosaltres. Però el que volem simplement és que també ens acompanyem a aquest projecte per fer la república. Perquè ells també s'han de sentir protagonistes. Si no els acompanyem, seran indiferents a aquest projecte que volem compartir i que volem construir per a tothom, no només seran indiferents, sinó que s'allunyaran de nosaltres. I l'1 d'octubre els hem de tenir al costat. No només omplir les urnes, sinó també defensar les urnes. O sigui, generositat, perquè tenim tots els arguments i tenim uns motius de la boca. O sigui, que sense cap mena dubte, ells també són nostres. I hem de fer que encara siguin més, perquè si no, l'1 d'octubre, i amb això que vam enganxar el que deia el Jordi, a mi m'és igual jo que servidor que porto des dels 13 anys amb totes aquestes batalles, a mi no em preocupa que els que portem tots aquests anys votem o no votem, què votarem? Jo el que vull que voti és mon pare que té 85 anys, que el tema aquest nacional ni li va ni li ve, que el tema aquest nacional i lingüístic que no parlen mai en sa vida en català, que tant li fa si està a Catalunya o a Espanya, però vull que el dia 1 d'octubre vagi a votar i que voti a ser possible sí, i si no, com a mínim, si vota, que voti no, però que voti. I per això tota aquesta gent l'hem de fer sumar, l'hem de pujar al carro. I pujar al carro és estenent les mans, no començant a les consultes. Afegim
No sé, el Jordi té una cosa al mòbil que vol comentar. Sí, no, sí, perquè aquests dies, jo crec que arran de la pregunta va una mica bé a nivell de reflexió. Jo us llegeixo unes declaracions i a veure si adivineu qui són. Golpe de Estado, grave error político y farsa jurídica. Això és bo que teniu dubtes si ho ha dit l'Albiol, si ho ha dit l'Arrimadas, si ho ha dit els socialistes. Sabeu qui ho va dir, això? Que no sona tant de comunitat. Això ho va dir el 12 d'abril de 1977 el Fray Iribarri quan va organitzar el Partit Comunista. No vull imaginar que els comuns estaran aquí al costat. No vull imaginar. Tu li diuen que els estats qualsevol abans, abans de la democràcia, tenen per costum dir-li cop d'estat. Que el PP no evolucioni, s'entén. Que els comuns, per acció o missió, estiguessin al costat d'aquests, ningú ho entén. Més preguntes? Alguna intervenció més per part del públic? A veure, el micròfon. Aquí tenim... Ara l'he arribat. Aquí. Quantes urnes hi hauran? Quantes urnes? Això, la meva gent, que en una setmana i 15 dies i ja fa una setmana ho explicaria tot i per tant crec que ho és per al govern explicar-ho tot, però hi haurà les urnes que són necessàries segons els estàndards europeus per tenir totes les facilitats de votar. Suposo que les demanareu bé, no? Alguna pregunta més? Alguna intervenció més? Les guardarem. A veure, aquí tenim dues mans, no? Si no m'equivoco. Endavant. Em sentiu? Sí. Bueno, estic segur que farem el referèndum i convençut que ho veurem. I... Sembla que no funciona, sí, eh? I el que vull dir és que m'he comprat el seguidor d'opinió. Un sac de dormir, per anar on te calgui i els dies que calgui. Estem segurs que ho farem. I ara la pregunta als tres diputats. Guanyarem el dia 1 i el dia 2. El dia 2 farem una declaració d'independència. Sí, Carles. Bé, gràcies per la seva pregunta, que em sembla molt oportuna des d'ahir en aquest moment de l'acte. Efectivament, el referèndum l'hem de convocar, el referèndum l'hem de fer, l'hem de guanyar i l'endemà l'hem d'aplicar. I a partir d'aquí, amb el sac de dormir i amb el que convingui, hem d'aguantar el temps que calgui fins que la nova realitat i la nova legalitat republicana s'imposi. És a dir, realment, és un procés de desconnexió, d'insubmissió, de desobediència a l'estat espanyol, en què des de la gent i des de les institucions, en el dia a dia, construïm aquesta nova realitat i aquesta nova legalitat republicana. Per tant, això és el que hem de fer. Deia Gandhi, a propòsit del procés d'independència de l'Índia, que en general, parlant de qualsevol poble que lluita per la seva independència, però ell deia també en particular, a propòsit de l'Índia, ell deia que el que et fa guanyar o perdre no és la força de l'enemic o de l'adversari, sinó la teva pròpia força o les teves pròpies febleses. Ell deia, el dia que l'Índia superi les seves pròpies febleses, tant li fa la força que tingui l'imperi britànic perquè caurà d'un dia per altre. Aquesta era la seva visió. Per tant, el que hem de vetllar és per tal que el nostre país aguanti fins al darrer dia, dintre i fora de les institucions, en el carrer i en el Parlament, aguantant tots els embats i resistint fins al final. El pitjor dels escenaris és quan l'Estat en algun moment fa un oferiment, que el farà, sens dubte. I, evidentment, el que hem d'evitar és que ningú en el nostre país, ningú a les nostres files, tingui la temptació de parlar-ne. Aquest és el pitjor escenari. Aquesta feblesa que en un moment donat nosaltres poguéssim mostrar
avenint-nos a la gran força que hauríem guanyat quan hi ha el referèndum i proclamant la república, posar-la en una taula de negociació amb l'Estat per tal de tornar enrere, tornar a parlar de l'autonomia, de federalisme, etc. I un xupa-xup! Aquest seria el pitjor dels escenaris. Per tant, jo ho dic per ningú que estem en aquesta taula, hem d'evitar que això pugui passar i si algú en el catalanisme polític en algun moment té la tentació de fer-ho, hem d'ocupar-nos dintre i fora de les institucions d'aïllar-nos. Aquest és el tema fonamental, recordem anar-hi. El nostre triomf no depèn tant de la força de l'altre, sinó que nosaltres no tinguem febleses. I a mi sembla que aquest és el camí a seguir. Si el seguim, guanyarem, sens dubte, sense cap mena de dubte. Ferran, 2 d'octubre. Com més contundent sigui el resultat del dia 1, jo que espero que el dia 2, perquè hagis de fer tu, és plegar el sac i la tenda i anar-te'n a casa feliç i tranquil de que fer la feina. Per això és tan important que d'aquí a 1 d'octubre fem tota la feinada que ens afecta. Que ja les entitats hi estem treballant, que els partits també hi estem treballant, no només a nivell de campanyes que s'estan preparant, sinó també a nivell de parlamentàriament i el govern. Però el que no sabem és què farà l'espanyol. Per això és tan important que el dia 1 d'octubre el resultat no només sigui inapel·lable pel resultat favorable, sinó també per participació, per matar qualsevol tipus de discurs. Perquè sempre intentarà buscar tres coses vegades. Els que alguns ja els estan buscant ara i els que lògicament no són adversaris. Com més força tinguem, i això és el que deia ara el Carles, com més força tinguem nosaltres, no força militar, ni força física, ni força violenta, com més força política, més força democràtica tinguem, més fàcil i més coll avall tindrà la resta. I més desaversiva farà, per una banda, el fet que la República Catalana es consolidi com més aviat millor, perquè l'objectiu és fer efectiu, sinó també, de bon principi, matarà qualsevol tentació tonta que ens puguin presentar, que no tindrà cap mena recorregut. Com ara les infraestructures, ens va dir el Rajoy que va durar 24 hores, amb prou feines, com van presentar els suportos, com el president d'Extremadura que deia no, bueno, quizás desde venimos de volver al estatuto que le reportamos. Bueno, clar, aquesta persona està fins i tot està oferint una cosa que és anticonstitucional. Si el Tribunal Constitucional que és anticonstitucional, tu no pots tornar a tenir un estatut que t'han retallat. O sigui, perquè jo tens mateixos per a propostes contres. Però hi haurà gent que sentirà que ens sirena. O sigui, quan estiguem al dia 1, amb el resultat de les paperetes, nosaltres com amb els grups, o farà català, que pot català, amb les orelles, objectiu final, amb els caps de les orelles, i endavant, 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 i endavant. Que anem a això, eh? Endavant, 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 fins a la República Catalana. Sense escoltar res que sigui, no sigui República Catalana. Ni autonomies, ni tapilletes, ni concerts econòmiques, ni altres coses. Res. República Catalana, i avant, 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 endavant. Jordi. Bé, el dia 2 dependrà molt de com ha girat el dia 1. És així, ho han dit tant el Carles com el Ferran, i jo no crec que faci falta els que han de dormir, eh? Més aviat el que jo demanaria és moderació en la celebració, eh? Però evidentment nosaltres ho tenim tot previst perquè seríem uns insensats que ens penséssim que això acaba l'1 d'octubre, sinó que justament l'1 d'octubre això comença. I per tant, tot el tema del que es fa el dia 2, que evidentment el que fem és vinculant, doncs jo, si guanya el sí, hi ha una proclamació de la independència i comença a funcionar tota la transitorietat jurídica per donar seguretat jurídica a la gent, perquè no hi hagi cap sala al buit en cap aspecte fins al dia que tinguem la nova Constitució catalana, i per tant tot està previst. La feina aquesta serà de més bon fer si la participació és molt alta i la victòria rotunda, i això només depèn de nosaltres. Però això no depèn del Ferran i del Carles Virani. Nosaltres, tot això, totes les incomoditats, totes les amenaces, totes les querelles, tot això ens ho guardem per nosaltres. I ho assumim. I ho assumim amb totes les conseqüències. Nosaltres només li demanem una cosa als ciutadans. Sortir de casa, agafar una papereta i posar-la dins una urna. I quan més en siguem, serà incontestable. Per les ofertes de l'estat espanyol no cal que patiu. La gent, igual que quan tens una edat o canvies, l'estat espanyol no canviarà. L'estat espanyol només preveu un escenari que és o la rendició o la derrota. I com que no hi haurà ni de rendició ni de derrota per part nostra, no farà cap oferta.
el que es veuran obligats, perquè aquí sí que la comunitat internacional hi intervindrà si el resultat és contundent, és a negociar si això ho fem una separació vistosa o no. No? I és això. Fixeu-vos una cosa, perquè imagineu-vos jo a vegades quan diuen i les que ells es volen posar un relat, jo us demano que no hi entreu, perquè això ho guanyarem per l'actitud, per l'ànima, no per la matèria. Tot això, si tindrem les ordres, tot això no patiu ni sigui, no, no hi entreu en aquestes converses. O si es denuncia, o si el tribunal us diu, tot això deixeu-ho per vosaltres, no hi dediqueu ni un minut. La imatge, aquesta setmana es va morir en Capocol. La imatge és a l'albur de Catalunya. La imatge és que quan la majoria de la gent provoca aquest tsunami democràtic de manera pacífica, de manera democràtica, i fixeu-vos que el mur de Berlín no és que estigués protegit per un tribunal constitucional polititzat per una fiscalia que és el majordom de la Moncloa, tot això, no, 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 per filats, per patrulletes, per tants, quan la gent majoritàriament va fer pum, va dir s'ha acabat i ara tal, es va acabar i es va trobar solucions polítiques, allò que semblava impossible va ser possible, va ser molt més ràpid del que algú s'imaginava, perquè avui sembla que ho hagin vist tota la vida igual. I per tant aquest és el tema. Per tant, si va a votar moltíssima més gent que la que va anar el 9 de novembre, si la victòria és rotunda, les garanties ja les hi posarem vosaltres, no patiu, hi haurà observadors internacionals, com va dir el conseller Romeu, que fes tot això ho hagi dit. Tot això està tot pensat i tot previst. I evidentment, el dia 2 d'octubre, el que hi haurà, si guanya el sí, doncs evidentment serà la proclamació de la independència i entrarà en vigor tot el règim transitori que en els propers dies nosaltres també explicarem amb tot luxe de detalls. Per tant, arriben moments, jo si us demano, com us dèieu de l'actitud, que hem de ser cadascú molt autoexigent amb el que fem. Nosaltres tres, amb què som autoexigents? Que Déu se'n guarda, que això ho faria és pel que es pot fer al Parlament. Tenim tota la confiança en les entitats pel que fa a les mobilitzacions, tenim tota la confiança amb el govern en tot el tema de l'operativa i nosaltres el que fem, davant de tots els empats de l'Estat, és dir-li al govern, no patiu, que tot el que depengui del Parlament de Catalunya estarà a punt en el moment oportú. A vosaltres què us demano? Doncs us demano una cosa que és ben fàcil. No estigueu pendents de com nosaltres convencem doncs, de tants milers de persones que hi vagi. Que feu una persona, una, d'aquí a l'1 d'octubre, una vol dir una, que el 9 de novembre no anés a votar o que el 9 de novembre no anés a votar si no, o que anés a votar no. Comenceu-la perquè vagi a votar i vulgui sí. Una. No, no aneu a la mateixa. Una. Si comenceu cadascú que és en convenç una d'aquí al 1 d'octubre, estem parlant cada una, serà tan imparable que jo no sé si esperarem el 2 d'octubre els diputats a fer la proclamació amb el mateix Julià, evidentment, però amb això, farem el dos, però que sapiguem que si ho hem portat entre tots, el que passi al dos dependrà també entre tots. I jo estic segur que si hem arribat fins aquí i ho fem el mateix que ens ha portat fins aquí, el dia dos serà absolutament espectacular. Però no es pot igualar fins que està al sac i ben lligat. Tenim tot el que és pel dos, però concentrem-nos amb la victòria rotunda de participació del sí el dia i veiem la vostra solidesa incrementable, la vostra força, la vostra capacitat que ens pot fer en el territori de Catalunya. Jo que tu, nosaltres pensem que anem endavant i us ho vull agrair perquè així com vosaltres us doneu inputs per tirar endavant, però també necessiteu que us diguem que confiem molt en vosaltres, totalment, i que posem la nostra despedida del territori. Era la penúltima, us havia enganyat, ara sí, ara serà l'última, endavant. Tampoc és una pregunta, ara la confiarem.
A la taula del Bernat, que no hi és descomptat, està molt bé, hi ha un 40% de participació, però si n'hi ha un 30, jo hi ha un 70 que no va votar, és que tampoc els interessa ni Catalunya ni Espanya. O sigui, la participació que sigui, i un vot de diferència, no es marquen límits. Ja algun comentari, Ferran? Siguin si els resultats que nosaltres ho fem bé, i ho farem bé com a govern, ho utilitzarem tots plegats, i els treballadors internacionals certificaran, perquè això certificarà que s'ha fet estructurosament bé, el resultat ja és aplicable. Bé, precisament el que està clar és que de cara a les cancelleries exteriors, quan més gent vagi a votar i quan més vots favorables hi hagi, més indiscutible serà el resultat. És això que penso, eh? I això jo només volia dir, no caiguem en aquell error de nosaltres posant-se més condicions i xifres i quedar enganxats, primer perquè això facilitaria els que ho intentaran boicotejar, però que la democràcia els passarà per sobre, i després el que us deia, no gastem energies, ara estem en unes setmanes que ha sigut la selectivitat. Segur que li ha anat millor, perquè seria cosa de fortuna, aquell que ha estat tota l'estona estudiant, que aquell que s'ha passat la meitat del dia fent números del que necessiti tot el dia, si faig-ho per aquí, aquell coeficient per arribar allà, etcètera, etcètera, que al final és això. Dediquem-se a allò que ho he fet millor que ningú ho ha fet a Europa en els últims anys. Dediquem-se a la feina, que això per l'orientació, la participació serà espectacular, el sí serà espectacular. Els que han de fer números i sumar i prestar són aquells que a vegades fan manifestacions i es volen comparar amb nosaltres, i acaben amb una cabina de telèfon, no sé si m'explico. Nosaltres volem d'estar complexats per si arribarem. Aquesta és una onada que es viu molt fort i en un país de condicions democràtiques al marge del partit que votin. Perquè jo insisteixo, hi ha moltíssima gent que abans que ser votant del PP de Ciutadans o els socialistes, abans són demòcrates. Hi ha molt votant socialista, persona gran votant socialista, que vota socialista perquè l'ha votat tota la vida, que diu allò de, escolta, no li vaig tenir por a la democràcia a l'època de la dictadura, tindré por a la democràcia ara, en què diu que hi ha una democràcia, per tant, aquesta gent hi ha altra. Per tant, la participació no patim, que jo estic segur que serà alta, confiem en aquest poble, perquè és aquest poble que s'ha portat fins aquí. Diguem-nos a la feina, no fem números, no fem coeficients, no fem res, a vendre'l sí i a demanar a la gent que vagi a votar i ja veureu com no caldrà sumar i bastar massa. La República Catalana és una oportunitat de construir un país millor,
amb més drets socials, amb més drets laborals, amb més drets mediambientals, amb més justícia, sense corrupció, amb més democràcia, és a dir, tota aquesta gent que haurà l'oportunitat, sense ser independentistes, de que una república catalana realment sigui una república per la majoria, una república veritablement social en lloc de l'estat espanyol demofòbic i reaccionari que tenim en aquests moments. Per tant, jo crec que aquesta és l'actitud amb la que hem d'anar en aquesta campanya, eh? Amb generositat, amb obertura i amb el compromís que realment anem a fer un país millor, fins i tot amb els que no són independentistes, en els quals ells hi tindran l'oportunitat de viure en una república que l'estat espanyol no vol. Agraïu-vos moltíssim la feina que feu molts, vosaltres ja hi som per nosaltres, i després suposo que heu vist la cara d'enfadats, barallats, barallats que estem entre nosaltres, que és el relat que cada dia tots els mitjans unionistes estan intentant que entri a cops de martell perquè els desespera, perquè això l'estat espanyol, com que no té projecte, és inimaginable, que persones que veiem les coses, la majoria de coses tan diferents, anem tan absolutament a la una. Vindrà dies de moltes informacions que intentaran això, dividir-nos, enfrontar-nos, desorientar-nos. Si ho aconseguíssim ens hauríem pres la vida. Per tant, us demano que també una d'aquestes actituds sigui justament aquesta d'avui d'aquí, que tots absolutament a una, i això, escolteu, serà absolutament imparable. La nostra unitat és la nostra força i és el nostre respecte, amics. Moltes gràcies. Per tant, dones i homes lliures.